El paper és clau, és dintre de la nostra missió. És el paper d'estar al costat de l'entitat per ajudar-la tot el que sigui a millorar la seva atenció directa. Per tant, creiem que és un paper que ens toca de ple, a part també de poder fer de pont d'enllaç tant amb el que és, com avui aquí, entre el que es cou dintre de la importància d'aquest congrés, poder enllaçar els agents d'aquest congrés amb l'entitat. I la taula té un paper perfecte, tant de difusió com de donar a conèixer quines són les nostres realitats, com la de posar en contacte, la d'enllaçar. Creiem que si tot aquest avanç tecnològic no va de la mà també de la societat, o que sigui per beneficiar la societat, no guanyarem res.